Gràcies, presidenta. Si vol anar tocant el timbre per avisar, perquè això no dona per 5 minuts. Bé, quan vaig llegir la moció, els he de dir que em va sorprendre, perquè vaig pensar que si vostès demanen la supressió del Departament d'Exterior i les entitats que en formen part, jo volia dir que ara estan a favor de tota la resta de departaments de la Generalitat. Em va sorprendre. I per això tenia molt d'interès de sentir la seva fonamentació, la seva exposició avui. Li he de dir que m'ha sorprès, el felicito. El felicito perquè, tenint en compte que vostè és de Girona i que per edat ha estudiat en una escola d'immersió lingüística, té molt de mèrit que hagi après el castellà també com el parla. De la seva exposició dedueixo que el que li preocupa és el cost econòmic de tot plegat. No pateixi, hi ha mecanismes de fiscalització, entre ells el del Tribunal de Comptes. Sàpiga que quedarà en breu reforçat perquè enviem un dels nostres millors diputats, en Ferran Roquer. Ferran, deixaràs un buit immens, enorme. Sàpigues que tots els diputats, jo en particular, tots els diputats nous, ens considerem els teus dofins. Per tant, gràcies pel mestratge i sort i encert a la nova etapa. Veiem, però, les intervencions dels altres grups que li donen suport. Veig que el que els preocupa no és només el tema econòmic, sinó el tema que això sigui una eina de propaganda. No pateixin. Aquí segurament nosaltres hem de reflexionar perquè no hi ha millor eina de propaganda que donar difusió a les seves intervencions. Jo proposo que subtitulin i que les enviem a fora perquè cada vegada que vostès intervenen donen arguments interiors i exteriors per acostar-nos cap a la inevitable independència de Catalunya. És convenient que sàpiguen quins són els seus arguments, que des del seu punt de vista no volen que les ambaixades catalanes tinguin ni sabó, volen ambaixades guarres, no ho he entès gaire. Motiu pel qual, tot plegat, els diré que votarem que no al primer punt de la seva moció, votarem en contra del segon, votarem en sentit negatiu el tercer i pitjarem el botó vermell del quart. I perquè no hi ha més punts, que si no també els votaríem en contra. Però dit això, els agraeixo que facin aquestes intervencions i els encoratjo a que segueixin amb aquesta línia que, com dic, ajuden a que interna i externament tothom vegi clara la imperiosa necessitat de la independència de Catalunya. Gràcies, presidenta.